Els vehicles moderns integren en xarxa els sistemes de comunicació, àudio i vídeo, fent que el sistema resulti ergonòmic, compacte i d'altra qualitat en combinar prestacions d'entreteniment amb un funcionament senzill. Els controls estan centralitzats mitjançant equips com el carregador de CD i els reproductors de DVD ubicats en altres llocs del al vehicle. La comunicació entre components usa tant cablejat com busos de dades. En usar busos de dades, els missatges d'àudio es poden retransmetre al sistema d'àudio, connectat també a altres sistemes del vehicle. Per exemple, es pot emetre un missatge de veu com «el fre de mà està posat» o «el pneumàtic del darrere esquerre està desinflat». El sistema permet prestacions com la interrupció o modulació del sistema d'àudio quan es produeix una trucada o l'eliminació del sistema d'àudio per permetre una conversació a través del telèfon mans lliures. Les funcions del control d'àudio solen estar ubicades a la càpsula de control central o al capçal del component. Els vehicles poden integrar els controls més utilitzats del sistema d'àudio al volant per tal que la conducció sigui més segura. La música reproduïda al sistema prové d'una o diverses fonts, d'una cinta magnètica o òpticament d'un CD o DVD, per radiofreqüència, des d'estacions de ràdio o satèl·lits o d'altres dispositius portàtils. La unitat de control descodifica i processa la informació, i els altaveus ubicats a diferents punts del vehicle la reprodueixen. La unitat de control també ofereix altres funcions, com el volum regulat per velocitat. La unitat de control té una entrada des del sensor de velocitat del vehicle que permet un augment gradual del volum del sistema d'àudio proporcional a l'augment de la velocitat de conducció. Si augmenta la velocitat i també el soroll del motor i de l'asfalt, el volum del sistema d'àudio augmenta. Quan la velocitat disminueix, el volum també ho fa. Les pantalles dels televisors, els DVD i les videoconsoles es poden instal·lar al quadre de comandaments, però si la pantalla queda a la vista del conductor, ha de ser possible inutilitzar-la durant la conducció. Altres punts de muntatge són el sostre o la integració a la part posterior del reposacaps davanters. Les unitats de control poden ser de cablejat o sense fils, en què usen un control remot per infrarrojos.